Els viatgers de la Gran Anaconda a Catalunya Ràdio. Please hear my anguish words of truth. Les llengües de l'anaconda. El gavatx, sí. Bé, originalment, si no m'equivoco, el gavatx originalment ho deien els catalans del nord, els occitans. I em penso que el terme ha anat corrent cap amunt. Doncs els occitans ja ho deien els francesos, no? I també era una varietat de pressa, que el gavatx. Ah, sí? Ah, sí, no sé. de fa temps. Sí, no sé. Ara se'n perden moltes, se n'han perdut moltes de varietat de pressa. Però no parlem de préssecs no avui. Parlem de préssecs. David, no. Benvingut. De què parlem? Mira, doncs parlarem del francès. Sempre mira. anem a parlar de llengües a l'altra punta del món. Doncs avui coses... parlem d'una llengua ben propera. Ben propera, que també té els seus tocs d'exotisme, no? Malgrat que la tenim aquí al costat. Doncs sí, allò que dèiem, sembla el darrer cop que vam parlar, que moltes vegades els antropòlegs se'n van qui sap on estudiar, veritat, i potser si es quedessin per casa doncs també trobarien força coses, no? Sí. I avui què has trobat? Bé, parlem una mica del francès, i mira, se'm va acudir parlar del francès una mica per tots els atacs que hi ha hagut a París, no? Els jihadistes i totes aquestes mogudes. David Valls, lingüista. Aquests problemes que tenim, que ens toquen, que quan ens toquen de prop els fem més grossos que quan ens toquen de lluny, no perquè no siguin grossos. Però Déu-n'hi-do, que es pateguen bastant a prop, Es pateguen a prop i esperem que no es pateguin gaire més a prop, però sí. I què passa? I quina vinculació hi fas, doncs? Clar, la vinculació és que va passar a França, però és que, a més, aquests terroristes, aquests atacants, no sé com n'hem de dir, doncs eren gent d'origen africà, de Tunísia, Senegal i d'altres llocs, i que aquesta gent doncs feien servir també com a llengua vehicular, ja que havíem viscut a França i nascut a França, el francès, però és que, a més, molts d'aquests provenen d'excolònies franceses, no? I parlen altres llengües. On s'hi parlen d'altres llengües, però que tenen com a llengua de l'administració, llengua més culta de l'escola i l'educació en general, doncs tenen el francès arran de la excolonització francesa, no? Llavors aprofitem i anem cap a França. I el francès, que és una llengua llatina, com el català, és originària dels voltants de París. Ah, sí? Sí. Allà va néixer? Per allà als voltants Potser per de això París és la capital? No, París és la capital perquè els reis vivien a París i els reis parlaven el que es parlava a París, i a París s'hi parlava francès, i això va ser la llengua d'estat. Normalment funciona així. Si en comptes dels reis viure a París haguessin viscut a Tolosa, doncs en aquests moments, segurament, si la història política hagués sigut igual i França fos el que fos, com ara, doncs la diferència seria que la llengua de França seria l'occità i no seria el francès. El francès el parlarien 4 vells al nord de França i tindrien 4 escoles que els deixarien fer una mica d'educació bilingüe en francès perquè no cridin gaire, i ja estaria, ser una llengua allò que hi ha darrers parlants, no? I l'occità seria la gran llengua de França, que mira, en aquest aspecte potser tindríem sort els catalans, perquè l'occità de Tolosa i el català, si no és el mateix, poc en falta, són ben semblants. Llavors, podem entendre-ho. Això mateix. Llavors, què li passa al francès? Pertany a França, hi ha 2 grans grups de llengües. Hi ha les llengües d'oil, que vol dir sí, en francès antic, i que dins d'aquestes llengües doncs, hi ha el francès, però també hi ha altres llengües bessones o germanes, com el való, que és original de Bèlgica, hi ha el picard, el normand, llengües que es parlen pel nord de França, però la majoria d'aquestes llengües estan ja totes, bé, ho deia pel francès, però amb darrers parlants. Hi ha poca gent que la sap, hi ha escoles que fan educació bilingüe, fan cursets, però han perdut pràcticament tot lo social i les parla gent gran. Sí, per això els francesos no s'hi han esmerçat gaire, en preservar aquestes llengües. No, al contrari. No és que no s'hi hagin esforçat. Era una ironia. No, clar, o sigui, si han dedicat algun esforç i algun diner és precisament en aniquilar-les, no en promocionar-les. Llavors, tornant a això al francès, què va passar? Doncs als segles XVII i XVIII doncs, va ser una llengua que es va estendre per tot el món, no per simpatia, sinó arran dels processos de colonització que va dur a terme França i també Bèlgica, no ho oblidem, la Bèlgica valona, no la flamenca, tot i que els flamencs també hi voltaven, però la llengua de prestigi llavors era el francès,
I és per això que avui en dia, degut a aquests processos de colonització, és la quarta llengua amb més parlants del món, amb uns 200 milions aproximadament, tot i que algunes fonts he trobat que en compten fins a 375 milions. No sé, és igual. Vés a saber. Vés a saber. La majoria d'aquests parlants, per això, no són a França ni al Quebec, són uns 115 i són a l'Àfrica. 115 milions. 115 milions, sí. No 115 en total, 115 milions, i són a l'Àfrica, i de fet no són parlants, la majoria no són parlants natius, sinó que la tenen com a segona, tercera o quarta llengua, i l'han après a l'escola, o sí, bàsicament a l'escola, i perquè l'administració d'aquests països les fa. I, a veure, és una llengua que podem dir el francès així ràpidament, doncs bé, és una llengua, més o menys ja ho sabreu, molt pròxima al català. A més, si heu llegit mai un text en francès, doncs haureu vist que s'entenen moltes coses, i de fet, gramaticalment, té moltes coses semblants al català, més al català que no al castellà. A vegades la gent allò, els pronoms febles, que maleja els pronoms febles, el català, això dels pronoms febles és un rotllo. Però si en francès també és això. No és que en francès hi són i els fan servir cada dia, no? No cal posar exemples. També hi ha diferències, sobretot la fonètica és molt diferent del català, i a més té aquest timbre, no?, característic, que hi ha altres llengües que ens costa més de diferenciar, però el francès, bé, clar, també estem molt acostumats a sentir parlar francès, no? Però tenir aquest accent típic francès que costa molt, sí, i que a més els francesos quan parlen una altra llengua se'ls nota moltíssim, molt més que potser a nosaltres, no? I també no, però també s'enganxa, aquí a Catalunya Ràdio, per exemple, doncs tots els corresponsals que estan arreu del món, al cap del temps veus que parlen català doncs, amb accent rus, o amb accent italià, o amb accent francès. Sí, com fa un temps que ets en un lloc se sent, no? Accent americà. Llavors, per exemple, què tenim? Que el català doncs, és una llengua d'accent variable, no? Podem tenir la tònica, pot ser esdrúixola, plana o aguda, i el francès, no, en francès sempre és d'accent fix i el té sempre a l'última síl·laba, i llavors això li dona una sonoritat. Ai, no m'havia fixat en això. Sí, veu que sí, no em facis posar cap exemple. No. Puc posar l'exemple i et faré la tònica al final, però no vol dir que d'allò. I una característica també del francès, sobretot que el diferencia molt, ja no només de les llengües de l'entorn, sinó de les llengües llatines, i això ve del substrat, d'alguna llengua que es devia parlar allà abans, una llengua dels vikings o dels celtes o el que fos, és manera de comptar. Ah, sí, que és ben estranya. Clar, sí, a partir del número 69. Llavors, ells què fan? En comptes de fer el tom, doncs fan, en comptes de dir 70, diuen 60-10. Has de saber matemàtiques, 61, 62, 60, fins al 80, que el 80 és 4 vegades 20. 4 vegades 20 és 80. Encara es complica més, la cosa. Encara es complica més. Bé, de fet, hi ha llengües, el basc, per exemple, en comptes de... El basc ho fa això a partir del 30. Tenen 29 i 20-10. Tenen 20-10. 20-10. Això que a vegades fem broma, no? 20-11, 20-12, 20-13, i el 40 és 2 vegades 20. I el 41 és 2 vegades 21. Et fa ser més jove. No, i tant, sí. És allò que deia el Serrat, no? Fa 20 anys que tinc 20 anys. Sí, està doncs en basc és així. Que parlava basc, el Serrat? No ho sé, mira, i ara en tinc, com ho diríem, això, 2 vegades 22. Sí. Tu ets jove encara, Soc jove. Però què passa? Que això, aquest sistema de comptar no es va estendre per tota la francofonia, i sí que hi ha alguns països, com a Bèlgica i Suïssa, doncs que compten com nosaltres. De fet, diuen el 80 en diuen 80 i el 70 i el 90. No? Podrien adaptar-se als francesos, no? I simplificar una mica la cosa. Sí, home, jo des d'un punt de vista català diria que els que s'haurien d'adaptar són els francesos amb ells, i així això volia dir. Així no s'està fent números, i el 90, el 4-20-10, que és el 90, no? Clar, sí. Tu volies dir això. Sí. Després, curiositats. Mira, una curiositat bona del francès és que com que els normands se'n van anar a viure una temporada a Anglaterra i eren la burgesia i eren de prestigi, doncs el 30% del vocabulari, o més potser, de l'anglès, doncs ve del francès antic. Això no se'ls hi pot dir als anglesos, per això no ho saben ells, no? Millor no els hi diguis. Llavors, això és un gran avantatge, perquè si tu llegeixes textos antics d'abans de l'arribada dels normands, que no sé ara quan va ser, penso abans fa més de 1.000 anys, a Anglaterra, és un anglès molt diferent, és com llegir en alemany o en islandès, no s'entén gens, i quan llegeixes l'anglès de després d'aquesta arribada és un anglès que l'entens perquè està empaltat de francès per tot arreu. És a dir, que per nosaltres va ser positiva. L'arribada dels normands. Sí, o sigui, la gent amb l'anglès li costa l'anglès, però escolta'm, tenim aquesta sort que com a mínim el vocabulari, gran part de vocabulari, doncs els hi ve del francès, no? Llavors l'anglès tenen aquest doble vocabulari a vegades, que sobretot, per exemple, en el camp del menjar, doncs tenen la paraula d'origen francès, no? Perquè diuen porc, no? El porc és quan el tens, és com en castellà el pescado, és quan el tens a taula, no? Doncs el porc és quan el tens a taula, però quan el tens a taula, que el tens corrent, és el pic. I el pic és la paraula d'origen anglosaxó. És la paraula anglesa, i el porc és la paraula
francesa, no? Sobretot amb coses de cuina, que és el que van agafar, diria potser mal agafar, perquè no van saber copiar bé, perquè si vas menjar a Anglaterra no s'hi menja gaire bé. Doncs, és cert, és cert. Dels francesos, no? Llavors tens doncs, Albergínia, doncs, no? és aubergine, no? Per els hi ve dels francès, tens carrot, que és pastanaga, que ve del francès, no? Que en català podem dir-ne Carlota també, no? Al País Valencià en diuen Carlota, etc, no? I doncs bé, és igual, tornant en tot cas, tornem a l'Àfrica, no? Que hi ha molta diversitat lingüística, doncs hi ha molts països que van adoptar de manera no voluntària, s'ha de dir, precisament pels colonitzadors, doncs van adoptar el francès, i malgrat els processos d'independència que va haver-hi, es va independitzar econòmicament i políticament, però no lingüísticament, perquè molts d'aquests països han continuat fent servir el francès com a llengua de prestigi. En aquest cas potser també ho han fet... Clar, perquè els feien servir les elits, no? El feien servir les elits, la burgesia, però esclar, que s'han trobat són països amb una diversitat lingüística molt gran, països que s'hi parlen 100, 200 llengües, el que sigui, i què han trobat amb aquestes llengües? Doncs una llengua franca, per dir-ho així, que més o menys els uneix, però els uneix aquells que tenen un poder adquisitiu mínim que poden anar a l'escola i aprendre el francès, perquè si no pots anar a l'escola no aprens el francès, per tant tampoc et serveix de res, i a vegades la llengua és una barrera o un sistema d'exclusió, no? Cap a les classes més humils que no el poden aprendre i per tant sense l'anglès no podran accedir mai a llocs de treball més o menys que estiguin bé. Passa igual a la Índia amb l'anglès, sí, l'anglès, però l'anglès a la Índia el parla la gent que pot anar a l'escola, i a l'escola una temporada llarga suficient com per aprendre la llengua, però allà l'anglès és una barrera com es diu ara, de classe social, sí, és una barrera social, Sí, però es parla de forma generalitzada el francès? No, hi ha una situació que es diu una situació de diglòssia, on diglòssia normalment és una paraula que es fa servir quan doncs, fem servir dialectes diferents. Per exemple, hi ha una situació de diglòssia a la Suïssa, a Alemanya, on fan servir l'alemany suís de forma oral, però quan escriuen amb l'alemany estàndard, que són dues veritats molt diferents, però es consideren la mateixa llengua. Però llavors aquí vull dir, a Catalunya, a Espanya, vam adaptar la situació de diglòssia al català, basc i gallec i aranès i d'altres, on parlem de llengües diferents, on oralment ens comuniquem, per exemple, en català, però a l'hora d'escriure fem servir el castellà. Llavors és una adaptació del terme diglòssia. En aquests països passa una mica el mateix, una mica no, o molt, o sigui, sí que veuràs els cartells d'administració que t'ho farà tot en francès, però a l'hora de veritat potser el mateix funcionari que t'està atenent a l'oficina té dificultats en la llengua. Potser et sabrà emplenar el formulari, perquè ja sap com va el formulari i sap les 4 paraules que diu allà, nom, prenom, l'adreça, i això ja t'ho sabrà, però potser no és capaç realment de tenir una conversa en francès. Clar, perquè la llengua es parla, en aquest cas, el francès, doncs, a l'escola, als mitjans de comunicació, a l'administració, però ja has dit tu, com has dit tu, doncs no es parla de forma generalitzada. De forma generalitzada no es parla, no? I podríem parlar per l'anglès en els països anglòfons excolonitzats per Anglaterra, no? Llavors, també, què ha portat el francès? Doncs ha portat a d'altres coses, no? A la creació de criolls, ja n'hem parlat, són llengües, per dir-ho així clarament, són una barreja de 2 o 3 llengües, no? I hi ha criolls de base francesa, o sigui, amb el francès li han afegit doncs, l'anglès o llengües africanes. I, per exemple, al Camerun tenim una llengua que en diuen el camp franglè, que és una barreja de camp... El camp franglè? Sí, que és una barreja de camerú, francès i anglès, però anglès dit en francès, no? Camp franglè, no? Podria pronunciar. I és un pidgin doncs, que es fa servir allà al Camerun. I hi ha molts pidgins de base francesa a Àfrica, però també n'hi ha a Amèrica, a Haití, per exemple. Clar, potser per això és tan difícil entendre's, que s'entenguin entre ells? O... Bé, home, entre ells s'entenen, només faltaria, perquè són ells que han creat el pidgin. Però, esclar, aquest pidgin ja és una altra llengua, això vol dir amb una gramàtica diferent. Normalment els pidgins són simplificacions, simplifiquen si tens pronoms febles. Ara m'ho imagino, doncs potser amb el pidgin és molt probable que hagin desaparegut els pronoms febles, que la conjugació verbal doncs s'hagi simplificat, o sigui, que no conjuguin, no diguin jo canto, tu cantes, sinó que potser facin servir la mateixa, que diguin jo cantar, tu cantar, i cantar, nosaltres cantar, i ho facin així molt més simple, tot també en funció de les llengües que hagin influït, no?, al voltant del francès, per exemple, però acostuma a haver-hi una certa simplificació, sí. A veure, David, i tot això d'on t'ho has tret? Has anat al Senegal, has anat al Camerun? No, mira, això com que tinc unes antigues companyes d'universitat que són 2 lingüistes fantàstiques, que tenen un blog que es diu 7.000 milions,
7.000 milions que som els que som ara. Som els que som, i elles són la Mireia Planes i la Paula Garcia, i tenen aquest blog, que si poseu per internet és el WordPress, 7.000 milions. Doncs llegireu aquest article, bé, jo l'he adaptat una mica, però n'hi ha molts altres, i parlen de... Sempre agafen una notícia del dia i l'adapten i fan el tom lingüístic, no? Aquí hem començat pels jihadistes. Exacte, ara entenc el lligam amb els jihadistes. I els jihadistes aquí és el ganxo per parlar una mica del francès. Molt bé. En David Valls, moltes gràcies. Vinga, a vosaltres. Fins aviat. Els viatgers de la Gran Anaconda. Acabem, doncs. Som els viatgers de la Gran Anaconda. Manel Bernat i qui us parla, Toni Arbonés, amb la col·laboració especial d'Elisenda Sor, Dolors Martínez, Armínia Massana i Joan Anton Ramoneda. Gràcies per asseure-us amb nosaltres en el ventre canoa de la Gran Anaconda i mirar-vos al món amb les orelles. Els latuanes creuen que el cel és el riu que embolcalla el planeta i des d'allà surt la Gran Anaconda cap als rius de la Terra. És així com la vida sorgeix i s'eternitza. Segueix-nos també a facebook.com/Els Viatgers de la Gran Anaconda, al Twitter Gran Anaconda, a l'APP de Catalunya Ràdio o a catradio.cat.